molts anys en un poble molt antic, on feia molt fred i nevava molt sovint, hi havia una albergínia que era molt amable, molt vergonyosa i molt grassa. Cada dia quan sortia de casa seva feia molt fred, però quan sortia ella seus veïns la carxofa, la col, la patata, la pastanaga i la patata. Li deien, ja, que grassa que estàs, ja. Ella mai el feia cas. Va anar a buscar els seus fills, que eren els 2 espàrrecs, li van dir a l'albergina: com no et fiquis a dieta marxarem de casa. La mare trista va dir: ho he intentat moltes vegades, però no he pogut. Llavors els 2 espàrrecs van dir: ens dona igual, nosaltres volem que t'aprimis. La mare, amb cara de que no saber què dir, va assegurar que el ficaria a dieta. L'endemà els 2 espàrrecs van arribar a casa super enfadats i van dir: ja està bé, tothom pel carrer se'ns burla. Ens vas dir que et ficaries a dieta i no has fet. Marxem de casa, adeu. Tot seguit, l'aubergínia es va ficar a plorar, mentre els seus amics, la fava, la mongeta, la ceba i el tomàquet la consolaven, i de sobte van sentir: ajuda! Eren els 2 espàrrecs, els fills de l'aubergínia. Un os els havia atrapat en una cova i l'aubergínia va anar corrents i els va salvar. I des d'aquell dia ningú li va dir a l'albergínia que era grassa, i els seus fills es van disculpar i li van dir que el físic no era gens important, que l'estimaven molt, i van celebrar tots junts el Nadal. I fi!